Vostè no està d'acord amb aquesta visió dels temps de disbauxa, durant els quals la gent es va veure l'enteniment pensant que tot estava al seu abast. Uns anys perduts, que diu vostè al llibre, que han donat lloc a una situació ben problemàtica. Aquesta és la idea que se'ns està dient, no? Que d'alguna forma nosaltres som responsables pel nostre mal cap de moltes de les coses que estem vivint. I això no és ben bé així. Jo estic en absolut desacord i estic des d'observar les xifres. Esclar, les valoracions sempre són una qüestió d'opinió. Em sembla a mi que culpabilitzar la població d'aquests anys és una manera de poder-li imposar, podríem dir, una mena de càstig que consisteix en dir tot això fora i ara tornareu a ser pobres. I no estic en absolut d'acord amb que hagi sigut un error. Al revés, crec que aquests anys hem aconseguit viure en una ciutat millor, en una ciutat més còmoda, en una ciutat més neta, més acollidora per tothom, que hem aconseguit que els nivells educatius pugin moltíssim, cosa que és molt important, que hem aconseguit que no desaparegui la llengua catalana, potser no està clar si l'hem salvat per sempre o no, això no se sap mai, però en tot cas no ha desaparegut, sinó que més aviat doncs, hem aconseguit que, o s'ha aconseguit en general, que les persones la coneguin millor. S'ha aconseguit unes quotes de llibertat personal en la vida personal, en les formes d'organitzar la família, en les formes de decidir si vols treballar, si vols dedicar-te més a treballar o dedicar-te més a la família, o casar-te o no casar-te, o tenir tants fills o tants altres. Tot això eren coses que en el passat que hem viscut persones que encara estem vives, per tant no gaire llunyà, venia tot com prefixat des d'abans que naixessis. Tot això ha canviat. I per això a mi em semblava que aquesta idea de la necessitat a la llibertat i també de l'escassesa a l'abundància, que és un altre element que explico en el llibre, no? Però em sembla més important encara la llibertat que no pas l'abundància. Crec que han estat les característiques. I anar cap a l'abundància mai és dolent. Una altra cosa és que hi hagi alguns errors, per exemple, segurament que quan s'analitzen en detall i quins han estat els comportaments econòmics, hi ha hagut una tendència a comprar, a especular, podríem dir, amb el immobiliari, no? Amb els pisos, i que ha acabat demostrant que era negativa. Llavors aquí potser sí que hi havia coses que ja es deia, però que de tota manera hi va haver tendències que poden haver resultat negatives quan ens ho mirem ara. Però això són detalls. En el conjunt hem arribat a ser una societat bastant civilitzada. I ara estem perdent part d'aquesta llibertat? Ara l'estem perdent. És evident que l'estem perdent. L'estem perdent perquè, esclar, la llibertat es basa sobretot en que tu tinguis uns ingressos i que aquests ingressos et serveixin per viure i et serveixin per viure sense angoixa. Bé, les persones que no tenen ingressos, quina és la seva llibertat? Ja no hi ha possible llibertat. I que tu puguis dir el que penses, i això encara ho tenim, però tampoc sabem si durarà massa, perquè estem veient pressions, no? Moltes decisions judicials d'aquest moment ens estan mostrant una tendència que no és precisament incitadora de llibertat, perquè dona la impressió de que es valoren unes coses i no se'n valoren unes altres. I com això tantes coses, no? Persones que potser voldrien separar-se o divorciar-se, bé, en aquest moment ja és tan difícil pagar una hipoteca entre dos que si pensem en el divorci, doncs per moltes parelles això és impossible. O tenir fills i no se'n poden tenir tampoc perquè no es poden plantejar, perquè si no tenen feina doncs com han de viure, etc. És a dir, la llibertat se'ns està retallant en aquest moment, no pels canvis legals, que també en alguns aspectes, sinó per les circumstàncies mateixes que han canviat respecte a aquest passat. Les classes socials van quedar desdibuixades en aquest període sota un aparent benestar, no? Semblava que no hi havia classes socials, o que tothom formava part d'una gran classe mitjana que ben bé potser no estava ben perfilada del tot, no? No, certament, perquè quan preguntes, per exemple, en enquestes i coses d'aquest tipus que s'ha preguntat a les persones, i això no només aquí, sinó en general en el món, vostè a quina classe pertany, la resposta més general és classe mitjana. Per què? Perquè tothom coneix algú que viu millor i tothom que té més diners i algú que en té menys, amb la qual tu et situes sempre com en una posició intermèdia entre els teus coneguts, no? Esclar, això és una manera de definir-ho. En realitat, quan ho mires, podríem dir, amb criteris més tècnics, per dir-ho així, doncs avui el que veiem, el 2006, perquè d'això no en puc parlar de què ha passat ara, seria interessantíssim veure l'evolució ara, espero que es pugui veure,
Però el 2006 hi ha majoria de classe treballadora. I no solament el 2006. 60%? 60%. És una constant, gairebé amb petites variacions, entre del 1985 al 2006. Pot variar un 1% més, un 1% menys. I si mirem el conjunt de Catalunya, passa el mateix. La classe treballadora, esclar, quan diem classe treballadora, molta gent imagina doncs, només els treballadors de les fàbriques. No, aquesta classe treballadora actual, sobretot, són treballadors i treballadores dels serveis, amb moltes dones que s'hi han incorporat. Cal tenir present que la gran expansió d'aquesta zona, econòmicament, demogràficament, etc., es deu en gran part, sobretot econòmicament, a la incorporació de les dones. És a dir, són els anys en què les dones ens hem incorporat a la població activa. A la igualtat no hi hem arribat ni de lluny, això és una obvietat i quasi no cal ni comentar-ho. Però diguéssim, quan mirem la redistribució dels anys 80 és molt important. És important en termes de que els de més avall van guanyar una mica més, però també en termes de que les polítiques públiques van tendir a millorar les situacions pitjors. I les noves generacions, Marina Subirats, no està clar que tinguin les possibilitats que van tenir els seus pares, sobretot les més immediates. Exacte. A veure, en aquest grup de la classe professional està una mica el problema, i jo crec que és el que veiem, per exemple, com a protagonistes, sobretot, de moviments com el 15M, no? Unes generacions que han estudiat molts ja a la universitat, que han viatjat, que han tingut un nivell de vida molt alt, que fins i tot allò han estat mimades, per dir-ho així, no? Perquè doncs, han pogut estudiar música i anar a esquiar i tenir tots els últims aparells doncs, dels ordinadors i les joguines, en fi, tot el més nou, el més modern, el més bonic, el més... I, per tant, els que, en certa manera, és com si se'ls hagués promès un gran futur, un gran protagonisme en el futur, i de cop i volta s'han trobat que a l'entrada al mercat de treball s'han trobat una barrera. I llavors no troben feina, quan la troben és una feina molt precària. Aquí ve, en certa manera, la gran sorpresa d'aquest grup que és curiós, perquè és un grup fins ara molt poc interessat per la política, molt poc interessat per la religió, molt individualista, cadascú per ell, diguéssim, no? Fent-se la seva trajectòria, el seu projecte, els seus viatges, i de cop i volta jo crec que s'han trobat amb una realitat que no s'esperaven i que, en certa manera, és el que els ha portat a reaccionar. Però hi ha un espai per l'esperança, hi ha un espai per creure que podem tornar a ser una societat solvent, a mantenir l'estat del benestar, és a dir, hi ha un espai per pensar que no hem de caure en l'absoluta depressió i desànim, no? Evidentment, si s'ha aconseguit, diguéssim, fins al 2006, 2007, 2008, doncs s'hi pot tornar, perquè això és possible. Què és el que passa? Que en aquest moment, bé, jo crec que el que està passant realment és que estem entrant en un període de nou de lluita de classes dura. Però hi entrem d'una manera curiosa perquè el que hi estem entrant és per l'ofensiva d'una classe molt minoritària, aquesta classe corporativa, que ja no és només catalana, ja no es pot identificar amb un país, ni espanyola, sinó que és transnacional, i que està forçant les coses i que és una classe que s'ha d'estudiar molt a fons perquè jo crec que és molt perillosa. I molt perillosa perquè altres classes dominants en el passat han aportat coses molt positives i aquesta n'està aportant algunes, com per exemple el mateix fet de la globalització. Però, en canvi, els aspectes negatius són moltíssims, perquè és una classe que no veu els seus treballadors, que no veu els seus ciutadans, i que, per tant, no li importa si hi han de desaparèixer milions de persones de damunt de la Terra, perquè li queda lluny, no els coneix, no afecta els seus interessos. Per tant, és una classe molt perillosa. I, en aquest moment, el que no tenim enfront d'aquesta classe és una altra classe o grup de classes que tinguin vincles internacionals i que, per tant, puguin actuar en aquest nivell. Ara, això en el passat ha passat d'altres maneres, però ha passat altres vegades. I veiem, al llarg de la història, s'ha equilibrat perquè, en definitiva, les persones som les que podem manar sobre el nostre destí, per sort.